Benvinguts al Freaky Online càpsula 1009. Ens en anem a Ediciones La Cúpula i ens en anem al terror nipó. Ens en anem al manga d'horror amb Hogar, Dulce Hogar, de Hideshi Ino. Si fa relativament poc, 3 o 4 càpsules, si les busqueu enrere, teniu Después de Medianoche, aquella història de casa encantada tan bonica i que amb fantasmes i que tot era guai, que tot era bonic d'imatge i tenia aquells aspectes de tardor i melanconia, doncs ens anem a l'altra punta. Ens anem al malrotllisme pur de Hideshi Ino. Històries, en aquest cas, lligades per cases. Diferents cases de l'horror més pur. Tenim una colla d'històries, totes referenciades en cases, menys l'última, que l'última és una bogeria ultra underground de l'autor d'ell mateix, per dir d'una manera, d'un alter ego de l'autor del manga del terror, que és molt, molt loco. Primer tenim La niña sin casa, una història trista i terrorífica. Bueno, totes són bastant tristes, eh? La casa de juguete, que també fa molta pena, el dibuix d'Ino, com sempre. Bueno, com sempre, o sigui, aquí està ja bordadíssim, eh? Brutal, amb aquest toc infantil i naïf que té i que el barreja amb aquestes escenes ultra gores. Quina seria la següent casa que anem a visitar? La casa embrujada. La casa embrujada, història de fantasmes i... Tota la majoria també tenen relacions amb fantasmes. L'habitació de l'altra dimensió, aquesta mola molt perquè també ens fa tota una reflexió i crítica sobre els nanos aquests que es queden tancats en el quarto i no volen sortir, estan tot el dia a l'ordinador, i al mateix temps es explica aquesta història d'horror. La casa de cartón, aquí ens fa una crítica a la societat de consum molt potent, amb amb un triomfador que acaba com acaba. La casa de al lado, una història d'uns mangakas, un senyor que és dibuixant de manga, la mare és il·lustradora, infantil, i són una família molt feliç, i a la casa del costat els arriben uns veïns bastant curiosos, que és la que serveix de coberta del llibre, aquesta il·lustració. La casa del hielo, també una cosa molt trista i molt freda, una nena molt mona amb una família fatal. Tots hi ha moltes famílies fatals, o sigui, ja us ho dic ara. La casa podrida, aquesta és xunguíssima, molt xunga. I, finalment, aquesta història que us deia... no, encara queda una, sí. La casa de los gatos, malrotllera també a saco. I una història molt loca, que fins i tot canvia l'estil de dibuix, no hi ha tanta trama i tal, que és La era de los locos, que és aquesta història d'aquest dibuixant, aquesta història que pot tenir un punt d'autoparòdia, molt underground, molt amb una línia super underground, i que mola molt. Doncs ja ho sabeu, pels seguidors d'Ino, un volum més, i per als que no el coneixeu, una bona ocasió per trobar-vos amb aquest horror d'aquest dibuixant japonès. Salut i a llegir còmics.